Xics, estem així una setmaneta més en el Teatubers. Un programa, avui, l'altre dia va ser un programa... Bueno, l'altre dia no, mentira, l'anterior no va ser especial. Ja estàs enganyant a la gent, eh? No estic enganyant. Però l'anterior sí que va ser especial anava a dir del Senyor dels Anells, i no, dels Anells de Poder. I com no, van dir que... Ara parlarem i abans de... No, ara parlarem, en referís. Que, com van dir l'altre dia, anàvem també a portar la Casa del Dragón, no? I avui toca la Casa del Dragón. Com esteu? Com estàs, Antonio? Molt bé, així de tardor ja, no veieu esta imatge que tinc de fondo? Sí, tens hasta les orelles fulles, eh? Sí. I tu, Miguel, com estàs? Jo estic avui de gala, mira on estic, eh? De gala? D'època absoluta estic avui. Molt content, amb moltes ganes de parlar d'aquesta sèrie. Jo, en el meu cas, faré una petita introducció per que coneguem una miqueta com és l'autor de l'obra original. I d'ahir jo crec que l'altra volta va ser Palos, crec que aquesta vegada va ser algo diferent. Estic veient que encara és de dia ahir, no, Miguel? On estàs? Sí, són problemes de l'horari, però bueno, ja sabeu, el teletreball. Sí, el teletreball, però bueno, estàs en un ambient perfecte per a parlar de l'escriptor. I el zoom que ha fet Tarantino ara mateixa. Calle, com estàs? Molt bé, xics. A parlar d'avui crec que no n'hi haurà molts palets. Alguns n'hi haurà, però crec que avui serà un dia de goig i de germanor. I res, desitjant ja que arranquem, perquè tenim el cronòmetre en marxa. Així que... Tenim el cronòmetre del temps per a vosaltres i els que esteu escoltant-nos en Spotify, vos recomanem que també entreu a YouTube a veure que val la pena el panorama que estic mirant ara mateixa. La veritat, és que no sé com definir Antonio. De veritat que estic intentant pensar alguna cosa, però és que no sé com definir-ho. Pareix un paper de regal, no? Pareix el tema és que no m'heu donat temps a trobar un filtro millor, aleshores. Pues igual hi ha que treballar un poc més això, eh? Ho heu deixat. Pues, xics, la Casa del Dragón, bueno, és un... Com vam dir l'altra vegada, cauran spoilers, cauran cosetes, que si no l'heu vist, mireu-la abans. I després escolteu el podcast, òbviament, i el podcast podeu escoltar-lo en Spotify, YouTube i iVoox. Veritat, Antonio? Correcte. Corregis-me si m'equivoque. Val, pues, dit això, que és important, el tema dels spoilers, comencem amb la pregunta, abans de donar-li el turno. Avui començarà Miguelet, per exemple. Però abans anem a la pregunta, val? I la pregunta és, bueno, hem estat veient la The House of Dragon, la Casa del Dragón, i com passa en Juego de Tronos, hi ha diferents cases, no? Sí. Quina casa seríeu vosaltres? És a dir, Velaryon, Targaryen... My boys de Velaryon, tío. My boys in the hood están pro guapos, tío. Pero, perdona per el atrac, m'he adelantat jo. No, Miguel. La vista ahí a tir. La casa de Velaryon m'agrada molt, tio. M'agrada molt. Sobretot, jo crec que lo fàcil, i també probablement diria la casa Targaryen, però per anar una miqueta de... És l'única casa que no coneixem. Totes les demés ja les coneixíem de Juego de Tronos. La casa Velaryon no la coneixíem. I m'agrada molt, tio, m'agrada molt. Així que jo diria la casa Velaryon, vinga. Calle? La Hightower és terrible, així que la Velaryon. A veure, si parlem de la Casa del Dragó, jo realment no és que tinga una gran favorita, no n'hi ha ninguna que m'hagi cridat l'atenció. Sí que és cert que la sèrie està encarada per a que t'agrada Targaryen, perquè, clar, té els dragons, té tot. Sí, la veritat que la pinta molt bé. Sí, és més poderosa que ninguna altra casa en Juego de Tronos. Sé que està prou més igualat. Per no anar a lo fàcil que seria això, pues Targaryen, que té tots els dragons. Sí que jo diria lo de Hightower, a mi sí que, evidentment no és que m'agrade, però sí que crec que ha sigut una trama que ha influenciat molt tota la temporada. I ha sigut pràcticament el fil conductor de tot. Sense esta casa difícilment s'entendria tot el que ha passat. I sobretot per la figura de la mà, el cap Hightower,
que a mi sí que m'ha agradat tant l'actor, que m'ha paregut que ho ha fet espectacular, com el personatge. El personatge sí que, a pesar de que potser no és dels més bons o favorits, a mi sí que m'ha fet molta gràcia. El Tito Otto. ¿Y Antonio? Hombre, pues es Lannister, ¿no? Que van a més villanos de la peli. Pues. Així de moment, és veritat que pràcticament no tenen protagonisme. Només apareix un representant que la veritat que té bona pinta, però bueno, el que representa aquesta família dins de Juego de Tronos, pues... No, claro, pero estem parlant, com ha dit Calle, de la casa del dragón. O sea, els personatges que ens han plantejat a priori nous, no? Com ha dit Miguel, és Velaryon o la mà del rei de Hightower. No? Que, bueno, di Antonio. Ixen els... a veure, és que, clar, l'altra família ixen molt poquet. Una foto per de podcast? Tenim foteta? Una foteta. Les altres cases crec que ixen poquet. Sé que és al final, en l'últim episodi, la casa de... com es diu? Baratheon. De Baratheon. O sigui que per elegir una distinta, pues elegiria aquesta casa. Però Igualment sí a mi... Lo de Lannister mola perquè està ja tan clavat en el teu subconscient que en el moment que diuen jo soy no sé quién Lannister, ja automáticamente se claro. Y el boss del tío Rubiet ahí, el boss Rubiet en el seu web... Ja dius, me caguen Déu, ja està. Dius, com no van Ja estan ahí, néixer tio. deixant a Perdona, Jamie calla, i tio. l'altre i tot? Sí. És que anava a dir exactament el mateix, que ells dos ratos... Mai millor dit, Ah, està. Y está ahí al límite. El lleó. Ells dos ratos, però ja des del principi, ells marcat del terreno, dius, és que són de la casa que són, no poden negar-ho. Ahí està. I les quatre coses que van així, vamos, està molt ben treballat. Poquet que ells, però a mi també de les que més m'ha agradat també, evidentment, Sí, és cert. segona categoria. Vos heu influenciat molt veient esta sèrie de Juego de Tronos? O heu intentat desconnectar un poc d'una i que fora algo independent? Jo he desconnectat prou. No era la pregunta, però m'ha vingut la veritat que m'ha vingut molt bé. Yo, a pesar de que en el crédito inicial ya tú mastiquen bien, en plan, esto ha pasado 200 años antes de Daenerys, 200 años de Daenerys, ¿sabes? Perquè no el pergues. A pesar d'això, jo he desconnectat completament. O sea, jo m'he centrat en lo que conta esta història i m'interessen els personatges que apareixen així. Crec que és molt bo, això, en veritat. Crec que és un èxit, Jo, no? ara que has Com a dit- sèrie. Sí, ara que has dit lo de vincular-ho en una sèrie o altra, hi ha una anècdota molt graciosa, i és que en Juego de Tronos està Osha, que és la salvatge que va en Bran i en el germà, la salvatge, la xina, la que està en Invernalia, i després a la germana de Theon Greyjoy, que en els llibres es diu Asha, li van canviar el nom per Yara, perquè diuen els productors. Van a liar-se els noms. I ara tens Aemon, Daemon, Jaehaerys, Bajaheris... O sea, no sé on estaven aquests productors ara, però en aquell moment consideraven que era un problema i que ara no ho és. Tens a 50 Ranira, Daemon, Rhaenys, varias. Sí. A mi m'ha liat prou, Sí, Però jo, sí. per anar una miqueta més per la pregunta, sí que vaig intentar desconnectar al màxim, però em passaven dues coses. Primer que paral·lelament estava veient Els Anells del Poder i no podia desnivellar tant la balança que sense voler dir, ostres, és que com es nota que això ve tan bé, no? Que ve de Juego de Tronos. Sí que no vaig aconseguir desvincular-me molt. De fet, hi ha algunes coses que parlarem de diferències en quant a format de lo que era Joc de Trons i el que és la Casa del Dragó, que sí que és cert que és algo que a mi en una altra sèrie no em molestaria tant, però així al dir, ai, si això vosaltres sabíeu fer d'una altra forma que jo crec que era millor, i sí que és cert que no he pogut desvincular-me tant com m'agradaria. Bueno, és interessant, la veritat. A mi m'ha agradat molt Hightower, la veritat. Hightower... Això anava a dir, la casa tu sigues Hightower? Mai li preguntem a ell, Ja, Sempre, no, sempre. No, yo estaba esperando, que acabará para... Intenta escapar el tio. Sí, m'agrada sobretot la Alicent. Alicent, pero de mayor, ¿verdad? Sí, el canvi que fa de personatge és brutal. O sea, pa mal, ¿no? Entre comillas. Vull dir, pa aprofitar-se que, bueno... Però és un personatge que varia molt, o sea, però varia molt bé. Segons les circumstàncies que està alrededor, va variant molt. I la veritat que sí, el pare dona un poc de ràbia, però bueno, al final demostra un poc, no?, l'interès de l'època, per dir-ho d'alguna manera, dels interessos de manar sense manar. I em va agradar molt. Em va cridar l'atenció que, jo no sé si l'heu vist en versió original o doblada. Original sempre. Jo l'he vista doblada.
Jo doblada. també. I, Doblada. I a voltes es diuen los de la Torre Alta, quan parlen d'ells, No. i a voltes diuen Hightower. És un detall, però quan parlen com en tercera persona de los de la Torre Alta, no sé qué, no sé cuántos, claro, i després diuen Hightower. Hòstia, o tires per uno o tires per l'altre, no? Però Ja. en els dos no sé. Sí. I això era un detallet, però jo crec que sí, seria Hightower. De fet, sí que és veritat que... un segon, Miguel. Sí. Que crec que és dels personatges que més evoluciona, de fet, perquè la resta tenen aquest canvi de més joves a majors i dius, home, el canvi té que estar. Però és ella que està constantment Variant. sí que passa de més innocent, més amiga de l'altra i com el pare realment vol clavar-li això, no? Ja, des del principi, la mano està del rei, i com després ja es dona compte d'ella, que després son pare li diu, cada vez me recuerda más a tu madre. És com ja ha fet aquest canvi, ja sí que ha fet aquesta evolució. Em va agradar això. Miguel? Yo, dos cosetes. La primera, parlant del canvi temporal, que tots canvien menos Sir Criston Cole, que manté impecable. Ese tío no sé, no sé qué es posarà en la pell ese tío, pero es espectacular. La fuente no sé qué les de la costava juventud. Sí, chico, deixa't del moño més llarg, posa't barba, no, està el tio espectacular. 10-12 anys i el tio està clavat. I lo segon, no, anem a parlar en algun moment dels personatges? Sí, claro. Imagina, en algun moment parlarem, no? Sí, vale, sí. vale, perfecte. Però Vale, bueno, perfecte, no puc- comencem en Miguel. Ja que Tenen estava a tope. antecedents. Vale, doncs jo el que vos he dit abans, una miqueta en el sumari, no? Anem a parlar de George R.R. Martin, cuidao, George Raymond Richard Martin, que és el culpable de tot això. No sé si coneixeu alguna d'aquesta persona. A veure, abans que res. Que ha escrit els llibres. Sí, bàsicament, no? La decisió és vostra. Com voleu que el definisca? De forma sincera o con paliativos a Sempre, esta persona? sempre sincera. En Altatuves som sincers, sempre. Pues Poca vergonya. És un cabró este tio perquè és espectacular el que fa este pavo. Té 74 anys, va néixer en el 1948, o sigui que ja ha plogut. I jo, mira, volia titular en empaque aquesta secció, però ha sigut complicat. Ja vos faig spoiler de que no té empaque el títol i seria algo així com George R.R. Martin, l'escriptor que no hauria ser un exemple per a escriptors. No té massa empaque, massa llarga, però és perquè entengueu per on vull anar en este home, perquè per mi em pareix un cas únic. Va començar la seva carrera literària, no anem a parlar tampoc de biografia massa, però la seva carrera literària va començar en el 76, amb el llibre Una canción para Lía, que era un conte breu, i després ja la primera novel·la va ser Muerte de la Luz en 1977. D'ahí... Fa anys, Sí, clar. D'ahí va començar a ser guionista treballant en Hollywood, la dècada dels 80 sobretot, i degut a l'èxit que començava ja a tindre, pues sempre es va estancar una miqueta, diguem, en la ciència-ficció, en la fantasia i en terror. A partir d'ahí arribem al 1996, on va deixar Hollywood completament, va dir no pot ser això, i se'n va anar a Santa Fe, a Nuevo México, per a centrar-se en escriure Juego de Tronos, que originalment el nom és Canción de Saga de Hielo y Fuego. ¿Vale? Per què va començar aquest home a escriure? Per què un escritor comença a escriure? Pues normalment perquè té una història que contar. A Calle s'enfada mogolló ara mateixa, per a la gent de YouTube. No puc fer res sense que... No. El despistes, a Miguel. Així es dramatitza tot. Que normalment un escritor es tira a escriure una saga tan llarga perquè té la necessitat d'escriure-la. Aquest home el que va fer és, mira, jo vull contar una història tan ambiciosa que no van a comprar-me-la en Hollywood i que no va poder fer-se realitat, perquè estem parlant dels anys, de mitjans dels 90. I com era tan ambiciosa, va dir, pues vaig a escriure-la. Vaig a fer una saga de llibres que ahir puc fer el que m'isca absolutament d'on vulga. La saga va començar com a 3 llibres. Van passar a 5 i ara han passat a 7, que encara els dos últims estan encara escrivint-se. I quan vos dic esto, que és un poquet un tio, un poquet cabró, el primer llibre es va publicar en el 96, el segon en el 98. Dius tu, bueno, 2 anyets, són 1000 i pico pàgines, no, són 1000 i pico pàgines, no, són 500-600 pàgines, dius, bueno, no passa res, 2 anyets. I el tercer, 7 anys, 2005. El quart, perdona, l'altre va ser en 2000, 2 anyets,
El quart, 2005, i ja l'últim, que està publicat, que és Danza de Dragones, casualment com que fa referència a la sèrie actual de la Casa del Dragón, en 2011. Estem en 2022, 11 anys, i no tenim encara notícies del sext llibre. I vosaltres direu, bueno, serà un llibre molt ambiciós, serà un llibre molt llarg. Bueno, este tio el que està fent des del 2011, que va publicar l'últim llibre, fins ara, està treballant en productes completament, no completament allunyats, però que no són la seva obra principal. Tenim recopilacions de llibres, com és El Caballero de los Siete Reinos, que va eixir en 2015. Tenim la sèrie El Príncipe Pícaro i la Princesa, entre 2013 i 2017. Fuego y Sangre, que és la sèrie que s'ha basat House of the Dragon, en 2018, i va fer l'escriptura i va desenvolupar el món per a Elden Ring, que és el videojoc que ha eixit este any, en 2022. O sigui que el tio està produint coses, però no li dona la gana acabar en la saga de Canción de Hielo y Fuego, fins al punt de que, com ja sabem, la sèrie ha adelantat els llibres. No sé si n'hi haurà més casos d'aquestes coses, però crec que és un cas molt curiós, que l'autor seguisca viu, seguisca produint, però degut al ritme tan lento, la pròpia sèrie avança a la font original. I, per acabar de definir... Bueno, dime, Jaume. No, res, que és... A veure, al final és un producte que té ahí... que n'hi ha molt de gent esperant, no? Ostres, claro. Que esperen, mentre faig diners. Claro. Jo no sé inclús si és una maniobra de màrqueting, de dir, vaig a esperar a que la gent s'olvidi una miqueta del final de Juego de Tronos, que tots sabem com va eixir. Té molta pinta. Per a que s'olvidi una miqueta. El problema és que si jo ara mateix... Jo m'he llegit els llibres, però jo ara mateix no me'n recordo de tot. Jo, si ara mateix és el sext, tindrà que tornar a llegir més els 5 primers. El qual li pinta molt bé, però també costa, El tema és que ara, com estan en la preqüela, que suposa que serà aquest últim llibre que va treure, no? Parla d'això. Ara no és interessat treure una seqüela de Juego de Tronos. Però per això vols dir que és un cabró, el tio. Perquè és que no para. I damunt tenim així una sèrie de comentaris que ha fet al respecte, i en esto ja acabem, ens clavem en la sèrie. Tot això és perquè entengueu una miqueta la persona que està darrere de tot això. Per exemple, els fans li claven molta canya. N'hi ha molt de memes de que, tio, vas a morir-te i no vas a acabar l'obra, perquè t'ho he dit. No sé si teniu en ment com és este home, si algú ha hagut en ment com és. Sí. Descriviu-lo per la gent que no ho sàpiga, mentre vaig buscant esto que vos diga. Van boina, que de sempre, boineta. Peter Griffin de... Sí, Peter Griffin és una persona... Sí. Però en barbota blanca sí. Bruta d'eixa. És una persona que no... no té pinta d'estar molt bé de salut, tio. Eixa és la descripció més bona. No té pinta d'estar bé de salut. Té 74 anys, tio. Acaba el llibre, ja. Deixa de fer videojocs, tio. Però acaba... igual el té escrit i no està... I està guardat, I ja quan Perquè no vol líos. Quan faig el petate, ho obri i... Jo crec que també, a part, després vindrà com, hòstia, portem desitjant fer, veure una sèrie dels Senyors Anillos i li peguen palos. A millor després és el llibre i li peguen tant de palos que preferiren que no l'haguera fet. Sí, no, preferís. Antes de morir va escriure tal. És que quan es va plantejar això, perquè este problema que tu contes com un meme i que a la gent li preocuparà més o li preocuparà menys, els showrunners de Juego de Tronos era una cosa que no es deixava dormir. En sèrio? Imagina que els diners que n'hi ha damunt la taula, els pressupostos, tot això, se mos hi mor este home que... I no sé si va ser la segona o tercera temporada de Juego de Tronos, la sèrie, que ja van tenir una reunió en la que estaven els dos showrunners, que estaven els que eixen en totes les entrevistes, i ell. I en aquesta reunió, ell li va explicar a soles d'aquestes dues persones quin anava a ser el final d'esta saga dels llibres, suposadament. Què passa? Sí. Que quan van adelantar els llibres, que molta gent va notar una baixada de qualitat, les trames sobretot, el que és cert és que ells van fer el que van poder, però sense contradir el que seran els llibres. És a dir, els llibres passarà el mateix, suposadament. Sí. Clar, si este home ja ha vist que el final a la gent no li agrada, a mi no li motiva posar a escriure una cosa que ja sap que la gent no va agradar-li i no sé fins a quin punt podrà canviar coses o voldrà canviar coses d'una cosa que ell suposadament ja definia de fa dècades. Sí, no, jo crec que sí que va canviar molt, perquè ell el que va dir és que el final és eixe, però que el camí que du a eixe final és molt distint. Que és que al final, eixe final es podria vindre, o sigui, es podria veure vindre, però justificant-lo.
Ja. I així n'hi ha una quantitat de comentaris, per exemple, que jo he pogut treure d'entrevistes seues que vos il·lustren perfectament com és aquesta persona. Per exemple, fent referència a la pressió mediàtica que li fan les persones per a que escriga, ell respon: cada vez que me pregunten por mis libros, mato un Stark. Primera perla. Segona perla, ¿cuál es el final de Juego de Tronos? Bueno, como me sigáis tocando las bolas, el cometa rojo está ahí, o sea que a lo mejor s'acaba el món de repente. És molt peculiar també perquè és tan extens el seu univers que ell es veu en l'obligació de preguntar-li als fans. Ell té un foro on li pregunta a una sèrie de fans que són expertes en la seva obra, li pregunten coses abans de que ell clave la pata. I, de fet, n'hi ha problemes de continuïtat en alguns llibres, en plan color dels ulls de cert personatge o color de la barba i no sé què. I també va dir dos cosetes ja per acabar. La primera, que per a firmar la sèrie, per a donar el visto bueno a que es farà la sèrie, li va preguntar als dos productors de qui era fill John Nieve, perquè és algo, claro, és algo que en el primer llibre es deixa caure, tu pots arribar a la conclusió, però no és res clar. I va dir que, bueno, que depèn de la resposta que li donaren, firmaria o no. I van estar reunits, es veu que es va agradar i van tirar per acabant. I la segona cosa, així, l'últim ja que vull dir, és que el seu fill, en teoria, sap tot lo necessari per acabar-la. Ell ho ha dit ja, quan li diuen, és que vas a morir-te, tio. Diu, mira, vaig del meu escritori, tinc totes les notes, el meu fill sap tot el que té que passar i esto, antes o després, s'acaba. Para un Christopher Tolkien, ¿eh? Això anava a dir... Una màquina de diners. Pues esta és la mente criminal darrere de lo que anem a parlar ara. La mente criminal. Volia definir-vos-lo, per a mi, cabró que és este home. Està perfecte per a una intro. I, Antonio, què ens portes avui? Després d'esta intro que ha fet Miguel, ja estem situats un poc en les bases, no? Sí, per anar ja clavar-nos una miqueta més en la sèrie. Porta unes curiositats sobre la sèrie, abans de clavar-nos ja en matèria sobre el que ens ha aparegut la sèrie a cadascú, no? I els pros i contres també. I, per exemple, no sé si sabeu que molt de metratge d'esta temporada de La Casa del Drac s'ha rodat en Espanya. En concret, en Granada, en Càceres i en Girona. O sigui, sí que és veritat que la majoria de la sèrie s'ha rodat en Anglaterra, en estudis d'allí, sobretot en Livingston que han estrenat la pantalla virtual també, la dobladeta de Mandaloriano. El volum. Ahí està. Pues això també han construït una allí i l'han estrenat aquesta sèrie. Què més puc dir-vos? L'episodi pilot va ser el més vist de la història de HBO, amb quasi 10 milions de reproduccions. O sigui, quasi res. Ahí tinc una curiositat perquè els personatges són més majors que en el llibre. Això, Miguel, no sé si s'ha llegit el llibre, l'últim. No. Perquè, per exemple, Rhaenyra té 8 anys, per exemple, la història, i així crec que té 15, quan és jove. I Viserys, crec que quan es mor la dona, té alrededor d'uns 30. I així, òbviament, té que estar en 50, una cosa així, segurament. Doncs com que en la sèrie han volgut fer-ho algo més majors. Que també t'ha curiositat perquè els actors pensaven que eren més majors que nosaltres i realment la majoria són més joves que nosaltres. No sé, un detallet ahí que... Maquillatge i vestuari. Sí. Tots. Vas flipar. Com estem en aquesta època en què la gent que idolatrem ja és més jove que nosaltres, tio. Ja, pràcticament. Això no passava antes, No. Altra anècdota és que li van oferir als creadors de Juego de Tronos que foren productors executius de la sèrie, però bueno, va rebutjar a canvi de treballar en Netflix, o sigui, perquè estan preparant alguna ells i pues, ara mateix no els interessava seguir en esta saga, diguem. Està Netflix com per invertir ahí dins, No, però hi ha algo gordo estan fent això, Sí, no? Estan fent una sèrie gorda. Home, és que... No se sap res encara? Sí, se saben cositas. Van fer algo sobre... En el pròxim capítol. Se saben cositas, sí. Crec que van fer algo així en el rotllo de la Guerra de Secessió o així per setmana cap arrere i suposa que el que estan fent ara serà distint. Són temes delicats, claro. Respecte a pressupostos, pues mira, ha tingut un pressupost de $200 milions i cada episodi ha tingut darrere d'uns 20 milions. O sigui, un par de piculites fem així en Espanya, en això. I altra anècdota també, que a millor Miguel pot saber també dels llibres, que la paraula Dracarys, que utilitzen els Targaryen, no? Per a que el drac pues, amolli el foc, en els llibres només l'utilitza Daenerys
i la resta de personatges Targaryen que per exemple apareixen així en la sèrie o tant en els llibres es desconeix aquesta paraula. Suposa que Daenerys va dir Dracarys, però la resta no. I així ha passat amb el que ha dit, crec que calla abans, o Miguel, que han volgut generalitzar votó per a no marejar la gent. Home, ja maregem no. prou. En els No ho noms. sabia, tio. No ho sabia. I a veure, aquí un detall més... Ah, bueno, sí. Però és que esto és mig spoiler, esto no, igual no podríem dir-ho. Home, És sobre la daga que porta Viserys. Anem a fer spoilers. M'ha avisat, ja. Ja passa que s'han juntat Juego de Tronos. O sea, la daga que porta Viserys, per exemple, eixa daga famosa, Sí, sí. eixa daga després en Juego de Tronos té un paper important, al final. Està Miguel Sí. demanant el torn. Amigacho. Si esteu tornant a veure Juego de Tronos, jo l'altre dia estava la meva parella tornant a veure Juego de Tronos per culpa d'asto. Sí, ja puc baixar la mà, vinga. I estava jo en el bany i de repente escolte a Joffrey parlar en Margaery Tyrell, capítol 4 de la tercera temporada. Jo no he vist la Minut sèrie, 15. però vale. Minut 15. Apunteu-lo si voleu fastidiar-vos la sèrie. Apunteu. Espera. Pa Instagram. Divo, Que Jaume no ho ha vist. Ah, no. No passa res. Bueno, no val. Capítulo 3. L'avisem. Sí, capítulo... No. Hòstia, ara mateix no ho sé si és capítol 3... Capítol 4 de la tercera temporada. Minut 15, Joffrey fa spoiler de la Casa del Dragón. Sencereta. Sí, tal cual. Está parlant en Margaery y fa, sí, cuando no sé quién murió porque no sé cuál. Y tú, ¡no! Y yo estaba en el baile y me vas a decir, ¡quita eso! Por favor, quita eso. Sí. Quita eso. Vale? Em va Ja eixir estem en avisats reel. tots. Això em va eixir un reel d'aquest trosset i pues, el que va estar l'any llevau. Ja sé, pues, bueno, a més, no me'n recorde, però- a més, a tu el que Perquè t'agrada des- veure trailers. Sí. De fet, havia lluitat molt perquè jo me'n recordo de l'última temporada de Juego de Tronos, que això va ser la pitjor pesadilla que he tingut jo a la meva vida, que tenies que veure el capítol la mateixa nit o el dia següent pel matí, perquè era, per tots els puestos, era, a més, les captures ja en tot lo gordo. I ara no ha sigut tan fort, perquè jo estava ja una miqueta preocupat. Però sí que és cert que després de l'últim capítol, ahir van començar ja a dir-se cosetes, que si tardaves 2 o 3 dies en veure-lo ja, te ho menjaves. Això sí que en l'últim capítol sí que va passar. I tu, Calle, que... Juego de Tronos va fer algo... Perdó, ja acabé. Va fer algo molt curiós, que és que eixien coses, memes sacados de contexto. I eren imatges random, però que feien referència a algo que passava en el capítol. Entonces tu, si ho veies, no entenies el que estava passant, però si ho havies vist, sí. I em va pareixer meravellós per a no fastidiar a la gent que no ho havia vist. Fotre. Que rebuscaet, Un spoiler con caricia. Sí. Eso es. I, Calle, tu ens portes alguna cosa o ens clavem a donar-li palets? Sí, bueno, palets alguno. Jo, ves que parlar jo vol obrir així ja el meló, el debat. Obri. Sí, Jo obri. generalment estic prou content en la sèrie. Sí que és cert que vaig començar molt content, en plan, està acabat al mateix nivell que Joc de Trons, i poquet a poquet han hagut 2 o 3 cosetes que vaig a comentar ara, que sí que m'han separat una miqueta, i no vull dir que hagi acabat mal, però sí que en un sabor de boca pues, no tan dolç com jo pensava. Una cosa que m'ha sorprès molt és, i a veure què opineu vosaltres, els efectes especials m'han paregut pitjors que en Juego de Tronos. Sí, esto ya creo que van a hablar ya, no sé si fuera de cámara o en algún capítulo anterior, que els dragons estan escalats d'una forma curiosa, tio. Ho van contar en els Anells de Poder, quan van parlar dels efectes visuals. Pot ser. Ho van parlar. Sí, perquè sí Pues que es nota, i més, jo parlava amb la meva parella, que estàvem mirant, com estàvem veient a la volta dels Anells de Poder i la Casa del Dragón, sí que es notava prou. Veies els efectes especials dels Anells de Poder i de repent el traïen un plano general en la Casa del Dragón i, hòstia... El croma, tio, el croma, El croma i el pegote de darrere de les ciutats, molt, o sigui, el castell molt pegat i el croma en un barco, me'n recordo en un barco. El barqueig. Oh, terrible. Terrible. I els dragons fan així i de repente fan. Sí, com, què passa allà? Ja, sí, tio. però lo del barco va ser que em va treure completament del diàleg que estàvem parlant. I ja no és cromes en si, sinó tot el que té a veure en el que aporta realitat al croma, que és pues, el vent fingit, la il·luminació, tot està una miqueta... En alguns planos de barco no n'hi ha vent. Estan ahí anant en barco o molt poquet vent. I és algo que diu, a veure,
sí que fa falta molt de pressupost, però just esta gent ja ho havia fet i molt ben fet. I molt millor, Sobretot tio. en els plànols generals de les ciutats, que en Juego de Tronos és que dius, han gravat esto que es veu que és una ciutat de veritat. I després veies, i el que havien fet era agarrar ciutats reals i li havien afegit unes pantalles de croma per a multiplicar i això donava el pego espectacularment. Però ara les ciutats, inclús Desembarco del Rei, pareix un poblet comparat en el que era antes. I això em sorprèn una miqueta. La veritat que és una que no m'ho esperava i que no li trobava molta explicació. Sí que hi ha una cosa que sí que m'esperava, una cosa així que m'ha sorprès negativament, que sí que m'esperava, que és algunes de les crítiques que va tindre l'última temporada de Juego de Tronos, que és que estava tot molt fosc, que quasi no es podia veure, sobretot en el capítol de la batalla contra el Senyor de la Noche, que quasi no es podia veure. I així, no sé si tan exagerat, però tal volta, per això d'estar comparant-ho en els Anells de Poder, que estava super il·luminat ahí en el foco, sempre de cara. Anava del reflector al costat tot el rato. Seguint els actors. Només li faltaven als Anells de Poder que no es veia bé, saps? Ja seria, vamos. I així, sobretot algunes escenes en què van a buscar algun dragó per la nit, ahí en la muntanya, en Noche Americana d'esta mal feta, que dic, en quant a diners en producció, pues no estimem-los. I això també m'ha sorprès prou. Jo crec que més que diners en producció, perquè al final diners n'hi ha. O sigui, diners n'hi ha, la veritat, perquè no és una pel·lícula espanyola fent efectes especials. O sigui, n'hi ha diners. Jo crec que és més el temps. Crec que és més el tema de la pandèmia i tota la moguda, el paró i tal. Al final, moltes voltes els efectes especials ràpids tenen un resultat negatiu, o sigui, tenen un resultat cutre. I jo crec que serà més això, perquè al final el preu dels efectes visuals és el preu del temps. No és el preu de... Al final està fent un ordenador, uns dissenyadors, un tal. No és el mateix que ho facin 30 dissenyadors en 2 mesos que 30 dissenyadors en 6 mesos. És impossible, els resultats. Jo crec que anirà un poc més per això. Però sense... No ho sé, però... Té que anar per ahí. Com a haver treballat un poc en efectes visuals, crec que té que anar per ahí. Té que anar per ahí. Sí. Jo, sobre la falta de llum, sí que és cert que no han parlat d'una figura molt important en esta temporada, que és Miguel Sapochnik, o així, no, segur que ho ha dit mal, però bueno. Sí, no, és el director, és una de les persones més importants en Juego de Tronos, perquè era el director, per exemple, de la Batalla de los Bastardos. És el que va dirigir la Batalla de los Bastardos. I té 3 o 4 capítols més, que tots són top mundial. I així ha passat de director contratat a directament implicar-se en tota la producció. I, clar, pues, un dels capítols que ell va dirigir va ser la batalla contra el Senyor de la Noche. I, clar, aquesta va ser la que els dragons estaven regular. Es veia tot fosc i quasi que no es veia. I això pues, com que ho ha importat a la Casa del Dragó. I per ahí podem entendre molt millor. Sí que és cert que hi ha coses que jo estic molt content, per exemple, sobretot en el ritme de la sèrie. Una de les coses bones que té Juego de Tronos és que es pren temps per a contar les coses i jo crec que li beneficia molt així, pues, a mi dedicar un capítol sols a veure com està el rei ja mig moribundo o simplement per a una escena que a mi no la pots contar en 2 frases però que tota l'escena dure 10-15 minuts per a augmentar el dramatisme, crec que li ve molt bé. Però per contrapartida, m'atreu molt de la sèrie els canvis d'actors. Crec que els salts temporals d'un capítol a un altre, moltes voltes a mi, per exemple, em feia saber, dic, m'hauré votat algun capítol. Estaré entre el següent o m'hauré votat 2, que era algo que en Juego de Tronos just era tot el contrari. Si n'hi havia que fer un viatge d'una punta al mapa a l'altra, pues tota la temporada d'aventures del perro i Arya, simplement anant d'un lloc a l'altre. I així és, pum, han passat 10 anys, pum, han passat no sé quants anys. I això unit a que hi ha alguns actors que canvien, altres que no. El que comentava Miguel de la capa dorada. És el Crystal Cole, Sí. Dic, ostres, has començat en xiquetes, ara estàs ja acabant en dones ja més majors que tu i una cosa que ens entreiem una miqueta de la sèrie i sobretot perquè sí que pense que n'hi ha molt bons actors, perquè els actors que estan tots genials, però en quant a personatges d'anar canviant, això, pues, m'ha tret una miqueta de la sèrie. No sé si a vosaltres us ha agradat, no us ha agradat, us ha donat igual. A mi va passar lo de... Hòstia, m'ha saltat un capítol. Això també, tio. Em va passar. Sí. I vaig mirar i dic, no, ho he vist bé. Tal qual, tio. No sé en quin va ser, però jo igual vaig tenir que mirar per carrera i dic, no, si està bé.
Sí. I damunt els personatges havien canviat i no sabia exactament qui eren encara, perquè crec que eren els xiquets de... Claro. Bueno, no, hi ha un problema de càsting també, Claro. I els vaig veure i menys mal que als 2 primers minuts comencen a dir els noms. Qui són? Però si no... És que entre els noms i els canvis d'actors... Atenció a la gent que esteu en YouTube, perquè Miguel val la pena. Quito. Qui són? El del parche. El del parche. Ahí está. No me'n recordo. Iris, Aegon, no sé. Bueno, uno dels AES que n'hi ha, de 50 AES que n'hi ha. Però què li passa a aquest actor, tio? És que vaig veure la alfombra roja de l'estreno i està... Pero chico, no. Pero qué cara de merda, tío. Es que me va a poner Dios. Antonio, com has vist això dels canvis d'actors? Jo, mira, em vas menjar, eixe canvi em vas menjar, és l'únic titular que em vaig menjar durant la sèrie, que era lo de que en el pròxim episodi anaven adelantant la història 10 anys o una cosa així. Entonces, claro, jo ja anava esperant-me que anava a ser aquest canvi, no em va pegar. Si no, haguera passat igual que vosaltres. Dic, hòstia, m'he votat algun capítol o algo, segurament. I no vos dona la sensació... Bueno, perdona. Sí, no, respecte a aquest canvi, pues, molt estrany que ser Criston estiga igual, que el de alto mando... Daemon també no canvia. O sea... Sí, el senyor este de l'alta guàrdia, el pelat, també, que després al final... Aquest tio està clavat també, que dius, home, aquests anys ja... Pues més d'un podria ja a millor haver-lo substituït o no sé, no hauria tindre aquesta força i aquesta soltura. I per lo de més, en quant a actors, els canvis, crec que han anat a millor. Tant Alicent com Rhaenyra, crec que era. M'agrada més també la d'ara. I qui només n'hi per ahí també. Bueno, inclús els xiquets, però bueno, és que els xiquets també li donen algun més de protagonisme després. Sí, totalment millor, crec jo, tot. Més enllà d'això, el que més destaca és justament el que ha dit Calle, que és que en un episodi pot ser que no passi res, només n'hi hagi converses durant tot l'episodi, però dona igual, estàs en tensió, de fet, està interessant aquestes converses. I jo crec que, a part de Juego de Tronos, n'hi ha poquet de sèries o productes que sàpiguen entretinten una hora que no ha passat res. Mira els anells de poder. 9 hores. L'exemple més clar. No vos dona la sensació que quan creixen els germans Targaryen, el del parche de l'ull pareix més adult que l'altre? Sí. I és al revés? Això és el que volia dir, tio. Això sí que me va treure mogolló, perquè era com... Ha perdut algo, tio. Sí, però li passa un poc com en Harry Potter, on recordeu de Malfoy? Era Roger, guapet, tal, no sé què, i en les últimes pel·lícules era el abuelo de tots. O sea... Jo estava en la merda, Vas a obrir ese meló, tio. No, però que... Especial de Harry Potter la setmana que ve. Podem recordar el moment en què passen 10, no sé quants anys passen, que és l'última escena de Harry Potter. En l'estació. El maquillatge eixe, tio. Déu meu, la puta mare, què és això, tio? Mola perquè Harry Potter està més o menys, Hermione està igual, i Ron tota l'entropia que no li ha fet mal a Hermione se l'ha fet a ell, tio. És Ed Sheeran de Rosaka. Sí. I Malfoy, Malfoy és el senyor que està malalt, tio. Té una malaltia màgica que no mos diuen en els llibres, però està malalt, tio. Sí, pues em recorda un poc a ese personatge, a ese canvi, no? És molt major. Jo també és que... No, anava una miqueta a canviar si teniu algun personatge que l'ho agafa mania o que no vos agrada molt. Jo, mira, acabe ràpidament en el que estaven dient, i ja veurem si meló, que crec que aquest canvi de que el més jove siga més madur, crec que està una miqueta buscat perquè inclús ell mateixa també ho diu. Al final reinará mi hermano y yo soy el que cabalga el dron más grande, el dragón más grande del mundo. The House of the Throne. El dragón más grande del mundo, el que sabe luchar, el que es como que yo soy mejor y al final a este tarado le va a tocar reinar. Y yo creo que el mío ho han buscat una miqueta per ahí, perquè un actor tan intens, pues... és que el molt intens, Si les agarrates per algo. I sobre estos canvis, jo tenia molta por de que en canviaren el que estava sent el meu personatge favorit, o sobretot el meu actor favorit, que era Matt Smith, que és el... no sé ja com es diu. Damon. Que, a més, volia comentar una coseta d'este actor antes de que us poseu a tirar-li... Ell no canvia físicament. Ell no canvia, però jo tenia poreta. Dic, ostres, que me'l canvien. Ja, jo també estava collonat. Me lleven, tio. I ha passat una cosa que els showrunners no tenien prevista,
i és que el públic el públic no, ells quan van veure la sèrie van notar de que era molt fàcil de que la gent s'encarinyara més de lo que tocava, perquè era un personatge que no volien que fora bo o pròxim a lo bo, sinó que fora molt més gris, inclús en coses molt roïnes. I les primeres presentacions que van fer ja donava a entendre de que era un personatge que la gent podia encarinyar-se, tipus el Matarreyes, però clar, el Matarreyes el vam encarinyar en 5-6 temporades, no d'una temporada del capítol 1 al 10, i van tindre que fer una cosa, li van tindre que llevar escenes, i sobretot en els últims capítols... Però es nota. En el que ell... A veure, es nota perquè n'hi ha un parell de capítols en els que no ix. Claro. O ix per tirar un cavall en terra i ja no torna a eixir. Claro. És un poc estrany també, que dius, ostres, l'actor conforme està, a més, un actor super recurrit a la mateixa que pot fer molts projectes. I té molt de pes al principi. O sea... Té molt de pes, és fil conductor, també, més que pes en si, és fil conductor de diferents trames, és un eix de diferents trames, això que no tenia els Anells de Poder. I així, és això, li va tenir que llevar escenes i just després de que acabara ja s'han vist mogolló. Té moltes escenes que han llevat en el que és més bo, en el que està consolant a Rhaenyra després de que tinga pèrdues, en el que està plorant el seu germà, coses que l'hagueren pogut fer connectar més encara en l'audiència i l'han llevat perquè no volen que la gent connecti tant en ell. Així tot crec que no ho han aconseguit, crec que és un personatge que és cert que l'han vist fer coses massa roïnes, però també ho van veure el Matarreyes. El Matarreyes van veure fer coses que dius, amigo, ja t'ha perdut, però passin 4 anys i dius, vinga, va, dona una altra oportunitat. I en el que passava que el salt era en una única temporada, però és un personatge potentorro. Jo, no sé si és l'episodi 3, que crec que és el meu favorit, que és quan s'enfronten al rei ese de los cangrejos, no sé què és, no sé com es diu. La tríada eixa. Sí. El benefactor de los cangrejos, o sea, el tio, lo que fan, perquè dic, hòstia, falten 5 minuts per acabar l'episodi, sí. Van a deixar-nos el tio arribant allí i deixar el clima final ahí obertíssim. I s'acaben tot l'episodi així, amb ell, com apareix, com acaba l'episodi, ell i el Velaryon, crec que és el pare, ell i com assoma ell, i dius, buah, en eixe ja, em va guanyar el personatge i em va guanyar la sèrie també. És el meu episodi favorit. Sí, no, el personatge... Bueno, vosaltres vos apanya o no vos apanya, aquest personatge? Teniu un personatge favorit? A mi sí m'agrada. Jo no tinc personatge favorit, la veritat, però sí. El pare, molt de patiment, tio. El pare fa un paperazo. Sí. El pare, per a mi, és el millor personatge, tio. El rei, tio. Sí, és que... El rei. Al final, carguen tot en molt de pes de tot i estan del capítol 3 pa xope ja, i tapant-se les ferides i tot. I, no sé, té molt de poder i al final, en veritat, són les seues decisions, al final. Perquè moltes coses podrien haver canviat o girat, però és ell l'últim, que aunque no puga ni obrir els ulls, ¿no? Està ahí decidint. Entonces, jo estic con Miguel un poc. És un dels personatges que més... No carinyo, perquè en veritat no és carinyo, però sí com a, uau, quin personatge. Home, pràcticament és l'últim personatge transparent, bo, que vol, jo que sé, no vol la maltat en el món. El bé familiar, sobretot la família. I a partir d'ahí, i després, com a momentazo final, té quan està fet un asco anant cap al trono. Sí. O sigui, això ja és... Això sèrie està pagant només per... Miguel té els pèls de punta, està ensenyant. Pèls de punta, tio. El catxer de l'actor. Això, cinematogràficament, aquesta escena, aquesta seqüència sencera està... La música i tot. Jo, per a mi sí que és el meu personatge preferit. Entenc que la gent preferisca a l'altre, a Daemon, que per cert, l'actor venia de fer Morbius, saps? No entenc aquesta evolució. Para remontadas, sí, el actor de Daemon sí. Es el antagonista de Morbius. Claro, no es Morbius. Vale, ya. Claro. Mayores remontadas de la historia, cuidado. Pero o sea, entenc que la gent li agrade, sobretot està generant un sex appeal per ahí, la gent està loquíssima en ell, tot el món està enamorat d'ell. Però jo quan vaig veure al rei, tio, el drama que té, al final, la gent que conega una miqueta la història, és l'últim gran rei Targaryen. A partir d'ahir la cosa, com podeu imaginar, se'n va cap a baix. I és això, és el drama d'un rei que té tot fet. O sigui, perquè el tio, quan arriba al poder, és el moment, i ho diuen en la sèrie, que més dragons tenen en Poniente, que més riquesa tenen, però està desfent-se-li tot en la seva cara i no pot fer res perquè no depèn d'ell. Perquè ho han deixat tot fet, no pren... N'hi ha un, no sé si el capítol 2, el que apareix el ciervo blanco no sé si... que és una metàfora perquè li donen al ciervo ja encadenat perquè el mate.
i just per l'altre costat està Rhaenyra que el caça i no sé què. A mi em pareix, tio, brutal, i té el final eixe que di Antonio, que és... i quan damunt Daemon l'ajuda... Bueno, és que... Va parlar l'actor Epa! sobre... Jo també ho veig, queden. Va parlar l'actor sobre lo del tema d'aquesta enfermedad que té, que és com una lepra o una coseta aixina, no? Que li apareix. La enfermedad que té és carregar el pes de la sèrie en la seva esquena, tio. És que, exactament, ell fa la metàfora sobre això, perquè realment no s'explica com s'ha contagiat, com ha sigut, però ell llança aquesta metàfora de com té tant de protagonisme, o sigui, tant d'estrès, tant de decisions i de més, que al final acaba en tu físicament i psicològicament. Jo també, és veritat que pensava que veient-lo en els primers capítols, sabent que n'hi havia un salt d'anys, jo dic, buah, en el segon capítol ja no està. No, està mort. Sí. Claro, és que o sea, el salt que n'hi havia ahí d'anys i de tal, era fàcil que se n'anara. Que s'amossara, sí. Jo, per a mi no és el... Acaba ràpid en este, hi ha molt llevant damunt. Per a mi no és el favorit, el rei este, però sí que crec que és el personatge millor construït de tota la sèrie. Primer, perquè mos conten el seu origen en el tro, com aplega el tro i aquestes contradiccions que van haver o que van tindre que haver-se per a que ell poguera plegar el tro. Se mos conta traumes forts que ell ja té estant en el regnat, se mos conta que la seva dona ha mort per perseguir un fill varó que siga el descendent i tal. Això ens ajuda a entendre que després li dona incondicionalment el primer lloc d'eixida a la seva filla, sent dona. També ens ajuda a entendre com busca una altra dona no sense aquest amor, però sí que l'interès. Tot, a més, tot el fil de la sèrie es porta a veure com ell en els seus últims dies, l'últim que vol és que n'hi hagi aquesta pau, aquesta harmonia. El seu moment de plenitud és aquest sopar en el que tots es tiren floretes i l'home fa, ja me'n puc anar tranquil. Ja me'n puc anar, sí. I després té aquest final, també a Marc, que també té conseqüències. De fet, jo volia fer un paral·lelisme, perquè sempre que parlem de Juego de Tronos sabem que està basat en la història real que ha hagut en Europa, i en aquest cas no està acreditat ni res, però a mi em recorda molt a una figura que és Carles II, que és este rei que va morir sense descendència i per culpa d'Espanya i per culpa d'esta forma de quedar-se sense ningú que el rellevara, es va produir una guerra enorme entre França, Anglaterra, Holanda en el segle XVIII, i és una miqueta el mateix, per voler tindre aquestes decisions de pues ara t'ho dona a tu, ara t'ho dona a l'altre, fas que totes les potències entren en guerra, i és una miqueta el que passa així. Per estes, que és el que diuen tots, és que el que piensa al final nos va a ir a la guerra. Pues al final, per desgràcia, com sempre passa en Juego de Tronos, los errores tienen consecuencias, y así pues una altra volta així és. Pues, joder, sí, perfecte, aplaudido, podemos aplaudir, perquè... Un tallet per YouTube. Teniu si voleu algun palet abans d'acabar el programa també. Sí, això és el que volia dir-vos, que tinc un personatge... Estem comparant-ho un poc que no n'hi ha que comparar-ho, ¿vale? Però en els Anells de Poder és incomparable. És incomparable per moltes coses, al final són dues sèries totalment independents, però sí que podem comparar la tertúlia, no? dels Anells de Poder en esta, i la veritat que no ha caigut ningú palet encara. Mos queden 5 minutets. Tenim palets. Jo va ràpid, va. Vinga, Antonio, amalla-lo. Jo tinc un conflicte, però és amb un personatge, no en la trama, que és Ser Criston. Ser Criston, quan te'l presenten, quan es fa hasta guàrdia personal de Rhaenyra i de més, m'encanta el personatge, m'agrada molt. Quan l'altre l'abandona, despetxat, es carrega la mà de l'altre i pareix un puto crigo per ahí, li vaig agafar molt asco. Sí, entendible. És veritat que en els últims episodis ja, amb Alicent i de més, m'ha tornat a estar guanyant altra volta respecte, però no sé si és d'un fallo guionista en aquest aspecte o no arriba a tornar a confiar en ell, igual que abans. No, això pot ser un bon personatge, al final. Si perd la confiança, si te sents traicionat per un personatge i no dius clarament, com per exemple Galadriel és un mal personatge. Així no pots dir obertament que Ser Criston siga un mal personatge. Per tant, a lo millor. Tampoc pot ser que veig, simplement va ser aquestes decisions que es van prendre, com que ara de repente s'està despetxat, quan no tindria que ser així. Per lo demés,
poques palemos deixaborados que dona temps. Jo un pale molt ràpid, ja saben que sempre en totes les temporades l'episodi 9 és el punt d'inflexió en què passa algo molt gordo, que quasi no pots ni creure-te en Juego de Tronos. Hòstia, I així han volgut fer una cosa pareguda que sí, però, com diu Miguel, però Iba no. por cuí, però... I que jo realment estava veient la sèrie, no estava pensant en quin capítol estava, i quan va passar dic, ostres, estem en el 9, però Sí, bien. han faltat cosites. Jo hauria posat el sopar ese de què parlàvem, que crec que quan has dit, Calle, lo de eixes escenes de 15 minuts, crec que és eixa escena, tio. Exacte. És una escena, 15 minuts d'escena, n'hi ha una tensió tot el capítol, de dir, Dios, no saps quan vas eixir. Jo hauria posat eixa sopar en el capítol 9, perquè va ser brutal, tio. Per I exemple. no com a palo, sinó com a cosa que no entenc, què li passa a les celles, tio, a l'actor de Daemon Targaryen, tio. Tu tot el rato fent aixina, cada que parleu d'ell, què li passa a les celles, tio? És el fijat. Sí, gràcies. Però al Matt Smith. Sí, Sí. no te selles directament, no? Vaig a buscar una foto d'ell. Sí, no És sembla, que- no sé. No sé que han fet coses rares en el monyo, perquè això primer és en el monyo llarg, després en el monyo curt, que sembla que és el seu, després torna així en el monyo llarg, i no sé si per ahí, pues, com li va passar a Thor, que li van pintar també les celles sense No. voler. Se confirma, no tiene cejas. No tiene. Confirmamos. Pues quan plau, la suor li... Problemitas evolutivos, eh? Jaume, palet final? Tu? No, el palet crec que l'hem tret al principi de la part meua. Sí que m'agrada de guió. Jo sóc de la poca gent que no ha vist Juego de Tronos i la veritat que m'ha agradat. Sí que m'ha agradat La Casa del Dragón. Però el meu palet és d'audiovisual i és els efectes visuals. Que, la veritat que m'esperava un poc més. O sigui, no m'esperava uns efectes visuals d'una sèrie, que al final estem veient una sèrie, Sí, però claro. m'esperava uns efectes visuals més de cine i del nom que porten darrere de Juego de Tronos. És de I Juego de de, Tronos, sí que... de 20 milions per episodi, no? Exacte. També. Eso es. És de Claro. Juego de Tronos Escena- en això. La escena del pont que estan en, crec que és Roca Dragón, que estan enfrontats els Targaryen, tal, que la repeteixen dos voltes, tio. Dos voltes, i les dos voltes el fondo dius, valent croma, tio. Sí, no ha entrat al puesto. Però bueno, és l'únic palo així que se li pot pegar, crec jo. On més molesta especialment ahir, quan tu veus coses que ja han eixit de Juego de Tronos, que en Juego de Tronos dius, com t'inventes tot tan bé, pues això, Desembarco del Rei, Roca Dragón, tot això, i així dius, ai, mare, anem pa carrere. Ja. I clar, També pues Juego jo de Tronos ahir... No, que així en són els tres dragons al llarg de 8 temporades, així en la primera temporada han eixit 7 o 8 dragons. Imagina que serà per Jo això. afegiria, palo últim ja per la meva part, que la música no l'he vist al nivell de Juego de Tronos, sobretot perquè el compositor el que solia fer era que en cada temporada afegia una cosa més, sempre afegia un nou instrument i li donava un matís més, de manera que tu miraves totes les temporades de Juego de Tronos i això havia evolucionat pues, tipus John Williams de Star Wars en Star Wars. I així no ha hagut aquesta evolució, tampoc sé si perquè vol començar en plan des de zero i a partir d'ara començar a evolucionar, perquè ja ha dit J.R.R. Martin, volia comentar abans i no ho ha comentat, que ell calcula que com a mínim faran falta 4 temporades. Els showrunners jo crec que volen fer més perquè volen basar-ho en diversos llibres en compte d'un sol, però bueno, per lo que ell ha escrit diu que són 4 temporades i no sé si és que vol evolucionar a partir d'ara, però en quant a música ha sigut una miqueta pobre, les temàtiques que ja coneixem i molt poc més. Sí, jo la música que més destaca és quan va Viserys al trono de nou. Lo de més. La part de millor del episodi que hi de Daemon amb el cangrejo i tal, la música, però poc més. Ja. Pues, xics, Com a última curiositat, va. parlant de lo que ha dit Calle dels llibres, és cert, això va dir George R.R. Martin, i que el llibre són 200-300 pàgines i que està tot basat en rumors. Per tant, els guionistes tenen moltíssim marge per a maniobrar ahí. Pa inventar. Pues xics, jo crec que millor resum que aquest i investigació ens quedem en les celles de Miguel, que està molt indignat en les celles. I, bueno, una paraula final de la Dracarys. sèrie. Dracarys. Calle? Paraula, jo diria frase, que Frase. per fi tenim una sèrie al nivell de lo que teníem en Juego de Tronos. Antonio? Se vienen cositas. Se vienen cositas. Oh, Pues les xics, cosites. nos veiem en el pròxim capítol i fins la setmana que ve. Adeu! Bona nit.